Tarrés va cursar els estudis de batxillerat amb una beca de l'Ajuntament i amb l'ajuda de la mateixa beca passà a Barcelona per estudiar-hi la carrera de Medicina. El doctor Tarrés va estudiar Medicina a Barcelona perquè en aquell temps l'única facultat de Medicina que hi havia a Catalunya era la de Barcelona. I quan venien a fora, dels estudiants de fora, normalment anaven a dispesa o a casa d'alguns parents. El doctor Tarrés va anar a casa d'uns parents que coneixia que vivien, que eren del mateix Manresa, d'on el doctor Tarrés era nadiu, i vivien a Gràcia. I una cosa que sempre s'explica és que el doctor Tarrés, en comptes d'agafar el tramvia, anava a la facultat a peu per estalviar els pocs diners que tenia per les seves despeses. Tarrés passava hores i hores damunt dels llibres i va ser un estudiant brillant. Un dels seus professors va sentenciar elogiosament: Tarrés és d'aquells que només en passa un de tant en tant a la facultat. I Pere Tarrés va complir, va fer uns estudis brillants. I uns estudis brillants es pot mesurar pel currículum, per les notes que un obté. I la carrera del doctor Tarrés va estar plena de el que ara en diem excel·lents, que abans en deien matrícula d'honor, i fins i tot li van donar el Premi Extraordinari de Licenciatura, que és un premi que es dona als 2 o 3 millors de cada promoció. I també d'estudiant ja va fer el primer acte, diríem, de conferenciant. Li van convidar a donar una xerrada al Centre Moral Institut de Gràcia i, per tant, si un estudiant de Medicina que estava a mitja carrera li fan aquest encàrrec, vol dir que ja es preveia que era un noi no únicament espavilat, sinó també brillant, que tenia una capacitat d'exposar i d'estar davant d'un auditori molt notable. El fet que tingués professors de molt prestigi, com el doctor Joaquim Trias, que va donar nom a l'Hospital de Badalona, o el doctor Pere Nubiol, sens dubte, també van condicionar que tingués una formació molt bona com a metge. En aquella època, quan el doctor Tarrés estudiava, hi havia pocs llibres de medicina, s'editava poc, i la gent no tenia diners per comprar-ne, i no hi havia gairebé revistes mèdiques. Per tant, l'educació dels futurs metges es feia per transmissió oral dels coneixements. I, per tant, la capacitat d'aprendre dels estudiants estava en part depenent de com eren ells d'atents i d'assistents a classe, però també dels professors. Estudiants que tenien professors brillants aprenien més que no pas els que tenien professors menys brillants. La medicina és el mitjà més adequat per servir Déu en els cossos i les ànimes dels nostres semblants.